Què tal, com esteu, policies en progrés? Avui farem el títol 6 de El Poder Judicial. Com bé sabeu, jo sóc un estudiant igual que vosaltres, estic estudiant dels meus apunts, m'estic fent vídeos per aprendre i per, en un futur, tornar-los a llegir. I res, doncs mirarem ara el Poder Judicial. Aviam. Recordem que el poder judicial està format per els jutges i magistrats. Un magistrat és un jutge, però d'una categoria superior, igual que un caporal segueix sent un policia. Val? Llavors, article 117, important. El primer apartat, la justícia emana del poble i és administrada pel rei, jutges i magistrats que integren el poder judicial. Aquestes dues frases, independents i inamovibles, responsables i sotmesos únicament al poder a l'imperi de la llei, aquestes dues frases ens les hem de saber de memòria. Perquè han sortit preguntes a les oposicions que poden ser: la justícia emana del punts suspensius, i les respostes poden ser president, del rei, del poble. Doncs la justícia emana del poble. És administrada pel rei en nom de jutges i magistrats que integren el poder judicial, independents, inamovibles, responsables i sotmesos únicament a l'imperi de la llei. Val? Llavors, us comentaré una mica els 4 principis bàsics que regulen l'actuació dels jutges i magistrats. Recordem les frases: independents, inamovibles, responsables, independència, inamobilitat, responsabilitat i sotmetiment de llei. Aquí les he ficat una mica amb el significat. Inamobilitat, que no poden ser jubilats ni remoguts. Això està a l'article 117.2. Els jutges no podran ser remoguts, suspesos, traslladats, jubilats. Vale? Després tenim que són responsables. Què vol dir la responsabilitat? Per exemple, si un jutge provoca un dany als ciutadans, els ciutadans poden reclamar-ho a través de l'administració de la justícia de l'Estat i poden reclamar una indemnització. I sotmetiment de l'imperi de la llei, que igual que qualsevol ciutadà, depenen de la llei i no poden anul·lar cap llei. Només poden fer que aplicar lleis, els jutges. Després, un altre principi, si us fixeu el número 5 d'aquí, a baix, de l'article 117, és el d'unitat jurisdiccional. Què és l'unitat jurisdiccional? És, bàsicament, que el funcionament dels jutjats i dels tribunals és únic a tot l'estat espanyol. I per acabar, recordarem també l'apartat 6 de l'article 117, que és: estan prohibits els tribunals d'excepció. Aquí he ficat entre parèntesis, com per exemple el de Nuremberg, que va ser un tribunal que es va crear del no-res per jutjar els nazis en aquella època. Val? Pues anem a continuar i comentarem l'article 119, que comenta que és del dret de gratuïtat de justícia. Val. En cas que no tingui recursos, una persona pot disposar d'un advocat d'ofici gratuït. Si tingués recursos no podria disposar, vale? Després anem a l'article 120 i que parla de la publicitat de les actuacions judicials. Les actuacions judicials són públiques, amb excepcions, per exemple, en el cas dels menors d'edat. Val? Anem a passar. A veure... Val. En aquest esquema d'aquí, val, que van com una mica, si ho podeu veure, l'organització judicial espanyola, el territori espanyol, el Tribunal Suprem, Audiència Nacional, Jutjats Centrals, Comunitat Autònoma, Província i Municipi. Vale?
Us explicaré de baix a dalt, però de manera molt ràpida, ¿vale? Municipi, jutjat de pau, ¿vale? Cada municipi té un jutjat de pau. A mi, per exemple, jo vaig fer una oposició a un poble, no diré a quin perquè no vull desvelar dates, i a la pregunta de cultura general em van ficar a quin carrer o plaça, no ho sé, està el jutjat de pau d'aquest municipi. No la vaig saber respondre perquè no me'n vaig fixar. És un error que vaig corregir cara a les pròximes oposicions. No me va sortir aquesta pregunta, però bueno, és una pregunta que pot sortir a cultura general. Quan aneu a un municipi, pues fiqueu carrer del jutjat de pau i ja us l'apreneu, ¿vale? Després, tenim els partits judicials. Les províncies estan dividides en partits judicials. Per exemple, si nosaltres fiquem, per exemple, anéssim a fer unes oposicions a Guissona, pues diria que sí, a Guissona. El partit judicial de Guissona és a Cervera, val? I bueno, això també pot aparèixer a les preguntes de cultura general, o si, jo què sé, aneu a fer unes oposicions a Salou, potser pertany al de Tarragona. No ho sé, si pertany al de Tarragona s'hauria de mirar, val? I tenia en compte això dels partits judicials, que més que res que les províncies estan dividides en partits judicials. Llavors, pues, els jutjats acostumen a tenir un jutjat de primera instància i un jutjat pues, per violència de la dona. Val? Després estan també els provincials, que els més importants són el social i el contenciós administratiu, i el mercantil també. I després, bueno, passaré bastant amunt, ¿vale? Que trobarem l'Audiència Nacional, que seria per conèixer els delictes que afectessin a més d'una comunitat autònoma o delictes de rebel·lió o de terrorisme que passen per aquí per l'Audiència Nacional. Més que res per a que us feu a la idea, I després el Tribunal Suprem, que és l'òrgan judicial superior en tots els ordres. En aquest vídeo parlaré una mica més del Tribunal Suprem, però no gaire més, més que res perquè comentaré del seu article, però bueno, ens quedem amb això, val? Ara parlarem d'algo molt important, article 122, que és el Consell General del Poder Judicial, que aquí està l'article i aquí està un resumet dels membres i un altre resumet de les funcions, val? Llavors, què és el Consell General del Poder Judicial? És un òrgan que s'encarrega de vetllar pel funcionament dels òrgans judicials. Per exemple, oposicions, nòmines, règim disciplinari... No pot jutjar, però fa funcions com de governar del poder judicial, ¿vale? Us acabo de dir una mica les funcions així resumides, per tant no farà falta que us les digui si les voleu mirar per aquí, però el que he dit just ara són les funcions i una mica què és, val? Després, això que és bastant important, la composició del Consell General de Poder Judicial, val? A veure... el Consell General del Poder Judicial està compost per 21 membres. 20 són escollits pel Congrés i pel Senat. I és de la següent manera. Tant el Congrés i el Senat, si us fixeu aquí, agafen 6 jutges i magistrats per majoria de 3/5 parts. Val? Després, tant el Congrés com el Senat agafen 4 i 4 abogats per majoria de 3/5 parts. Per tant, 6 jutges per part del Congrés, 6 jutges per part del Senat, 12, més 4 abogats per part del Congrés, 16, més 4 abogats per part del Senat, 20 en total.
Vale? Total, 12 jutges i magistrats i 8 abogats de prestigi. Llavors, falta un membre, que és el president del Congrés General del Poder Judicial. Aquests 20 membres, eh, us ho dic ara, tenen una durada de 5 anys, un període de 5 anys, igual que el president, val? I llavors, aquests 20 membres elegiran a un president també per majoria de 3/5 parts. Aquest president ha de tenir també una carrera judicial, val? I el president del Consell General del Poder Judicial serà alhora el president del Tribunal Suprem. Val? I, bueno, ara us comentaré alguns articles que poden tenir tendència a sortir. Llavors, el 123.1, que parla del Tribunal Suprem, bueno, és saber-se això de memòria. Article 123, Tribunal Suprem, saber-se llegir això de memòria i memoritzar-ho. El Tribunal Suprem, amb jurisdicció a tot Espanya, és l'òrgan jurisdiccional superior en tots els ordres, civil, penal, contenciós, administratiu i laboral, llevat que es disposa en matèries de garanties constitucionals, ja que seria el Tribunal Constitucional. Val? Després, el 124, també saber-lo de memòria. El Ministeri Fiscal, que té la missió de promoure l'acció de la justícia, la defensa de la legalitat dels drets dels ciutadans, l'interès públic tutelat per la llei d'ofici a petició dels interessats, vetllar per la independència dels tribunals i procurar davant d'ells la satisfacció de l'interès social. Després exerceix la funció d'òrgans propis de conformitat amb principis d'unitat, dependència jeràrquica i subjectats en tot cas als de la legalitat i imparcial. Bueno, cal saber-ho de memòria, bàsicament. Cal saber-ho de memòria perquè pregunten això de memòria a les oposicions. Per tant, el Ministeri Fiscal, bàsicament, és el que veieu aquí, us ho heu de ficar al cap. Després tenim acció popular. L'acció popular és aquella part dels ciutadans que, a l'article 125, acció popular que és aquella part dels ciutadans que, per exemple, volen intervenir a un judici. Per exemple, l'últim va ser el cas del Vox, que va intervenir al judici del procés. Després, els ciutadans també poden participar de jurat en casos d'assassinats, per exemple. I després, bueno, estan també els tribunals consuetudinaris, si no m'equivoco, es diu així, que no estan apuntats aquí, però bueno, vindria a ser com un altre tipus d'acció dels ciutadans per la justícia. Està molt més aplicat a València, sobretot, a la Comunitat Valenciana, si no m'equivoco. Val? I després, un article que ha sortit alguna altra vegada, que va bé mirar-se'l i memoritzar-se'l, és el de policia judicial. La policia judicial depèn dels jutges, dels tribunals i del Ministeri Fiscal. I les seves funcions són les d'indagació del delicte, descobriment i assegurament del delinqüent en els termes del que la llei ho estableixi. Això, saber-te'l de memòria, val? I després, per acabar, parlarem de les incompatibilitats dels jutges i magistrats, que bàsicament que mentre un jutge o un magistrat estigui en actiu, un jutge no pot treballar en l'àmbit públic o privat, sindicar-se, a no ser que imagino que hi hagi algun sindicat únicament per jutges, o afiliar-se a cap partit polític. I res més, això és el títol 6, si no m'equivoco, era el títol 6? Sí, exacte.
títol 6 del Poder Judicial. Espero que us vagi molt bé aquest vídeo, espero que us serveixi, espero que us serveixi bàsicament igual que a mi, que ja sabeu que utilitzo jo això per repassar, perquè sorpresivament ja tinc 8 subscriptors, no pensava que creixés tant el canal, pues sé que són pocs, però és curiós veure com la gent veu els meus vídeos. Així que res, no m'enrotllo res més i res, molts ànims i molta força a tots.